cosa segura és que no hi ha qui ens pari, però deixar d'avançar en cercle estaria molt bé. Tot el nostre bagatge és un cúmul de fracassos, però incomprensiblement cada dia som més gent. Sempre que ens alcem és per fotre'ns de nassos i malgrat tot guanyarem. Contra tot pronòstic semblava que no podria ser. És el nostre torn. Ves per on és escrit a les parets, ja somriuen els bailets, cada cop criden més veus i ja hi pots pujar de peus. Un dia vam decidir que havíem de sortir de casa per anar a un lloc precís i fer el camí més convenient. I per això no volem arribar per art de màgia, però tampoc no podem estar voltant eternament. Deixem-nos de ser partidaris d'una o altra cosa, això només ens fa ser elements decoratius. Cal que deixem de ser aquells que proposen i passem a ser aquells que tenyen els objectius. Contra tot pronòstic semblava que no podria ser. És el nostre torn. Ves per on és escrit a les parets, ja somriuen els bailets, cada cop criden més veus. És escrit a les parets, ja somriuen els bailets, cada cop criden més veus. Ja hi pots pujar de peus. No podem acomodar-nos en la tentativa i asseure'ns a lluar i plorar les pròpies tibantors. No podem entrar en aquest joc en el que se'ns convida, sempre guanya la banca i mai els jugadors. Cosim tots els estandards, fem-ne un de sol, tan ferm colossal que s'hagi de dur entre tots. I passem full i capítol de la història, plantant-lo al cim de la victòria. Contra tot pronòstic semblava que no podria ser. És el nostre torn. Ves per on és escrit a les parets, ja somriuen els bailets, cada cop criden més veus. És escrit a les parets, ja somriuen els bailets, cada cop criden més veus. I hi pots pujar de peus. Escrit a les parets, ja somriuen els bailets, cada cop criden més veus. És escrit a les parets, ja somriuen els bailets, cada cop criden més veus. I ja hi pots pujar de peus.